Benvinguts a Punt de Trobada. Avui volem fer una reflexió així per al damunt, perquè és que és impossible, donat el temps del que disposem, sobre l'actualitat en relació a l'Església Catòlica. Tenim la sort de comptar entre nosaltres avui en el plató a l'arcabisbe de Tarragona, Monsenyor Jaume Pujol, a qui saludarem a partir d'ara. Bona tarda, bon dia, bona tarda. Sap vostè que nosaltres ho fem aquí amb multidifusió. Moltes gràcies, igualment. Bon dia, Josep Maria, i bona tarda. Gràcies per estar vostè entre nosaltres. És difícil, amb vostè sempre és complicat xerrar perquè, és a dir, el ventall de possibilitats és molt ampli. Aleshores, i el temps sempre és curt, per una qüestió fins i tot tècnica. Faci'm una mica 5 cèntims, perquè potser el tema principal del que podem parlar durant aquests dies, perquè encara ja estem en ple procés, en l'any jubilar, una mica de les activitats, i després anirem una miqueta més ja al detall. Jo penso que l'any jubilar per mi ha sigut una sorpresa, us ho dic de veritat, perquè hem començat com l'AVE, a 10 per hora, i ara estem a 300 per hora. És a dir, han vingut grups molt variats. Avui mateix, per exemple, avui he tingut l'Eucaristia a la catedral amb més de 150 persones, grups diferents de Barcelona, de Terrassa, de Tarragona, ha vingut gent de Madrid també. Avui ha sigut un dia d'aquests i això, tots els caps de setmana estem passant ja dels 400, 500, 600 persones. Clar, l'any jubilar nosaltres l'hem plantejat amb moltes vessants. Sempre explico, jo dic, hi ha 4 vessants, que són la part espiritual i, diguem, pastoral, que és la que realment és important, perquè la gent ve aquí a rebre el do del jubileu, a vindre a fer aquesta experiència als llocs on va viure i va morir Fructuós, etc. Però després té una vessant cultural molt important. Aquest mes de juny tindrem el Gran Congrés Internacional, Pau i Fructuós. Això serà, sens dubte, d'un nivell acadèmic molt important. Tindrem la Passió de Sant Fructuós a l'amfiteatre, també esteu tots convidats. El dia, quan passi una mica més de temps, tindrem la inauguració d'una obra musical que està fent Montaigne Valentí. Vull dir, la part cultural és molt important. Després tenim una part educativa, pels col·legis, materials que estem fabricant, i després tenim una part que jo dic social. La preocupació per poder ajudar a mossèn Caballol a l'Àfrica, per poder ajudar a la Casa del Transeünt, que és una casa que hi ha a Tarragona per tots els pobres que viuen als pobles, no sols Tarragona. Que està sobre la seva jurisdicció, diguem-ho així. Sí, és a dir, són els pobres, aquests que dormen els que dormen al carrer, amb la Fundació Bona Nit. Vull dir que hi ha, per tant, l'any jubilar està sent, ja dic, una sorpresa per l'afluència de peregrins, per la gent, i sobretot com ho viu la gent. És molt important, perquè no és anar a un lloc i tocar el sant com es fa a Santiago de Compostela, que està molt bé, no vull criticar jo Santiago de Compostela, perquè em dic Jaume, no? A banda de l'onomàstica, estem parlant que si vostè critica això, segurament sortirà als mitjans de comunicació. No critico, però vull dir, aquí tenim una experiència tan bonica i, a més, jo penso que l'any jubilar és una cosa de tota l'arxidiòcesi. Estan venint les parròquies, estan venint els arxiprestats, i això són uns lligams entre nosaltres, perquè anem a les arrels de les coses. És a dir, que nosaltres estem anant a les arrels del que és la nostra fe cristiana. Uns homes que van ser fidels, que van ser coherents, que no van voler renegar de la seva fe, i que, a més, coneixem el lloc on van morir, coneixem els llocs on segurament van ser condemnats o van ells proclamar la seva fe, i després tenim també la sort de conservar les actes. Això és un tresor que molt poca gent la té. Escolti'm, jo arrel d'això, vostè m'està plantejant, després d'uns anys d'estar entre nosaltres ja, està parlant d'uns elements de conciliació. La mateixa que vostè, en el seu moment, quan va arribar, no es va trobar. I, en canvi, vostè la té ara. És a dir, jo m'he estimat a tothom des del primer moment. Però quina és la fórmula? Perquè la seva presència entre nosaltres, en substitució del cardenal Sistach, doncs no va ser precisament del tot ben rebuda. I, en canvi, ara no trobo que hi hagi queixes en relació precisament a la seva presència. Jo crec que el problema és estimar la gent, no? I jo me'ls estimo, i li puc dir des del primer moment, i potser això pot sonar una mica així estrany, no? Però jo, des del primer moment, vaig sentir una estima tan gran per el que el Sant Pare em va encarregar. A mi em va encarregar que fos pare i pastor d'aquesta arxidiòcesi. Des del primer moment li puc dir que vaig entrar... Sí, no, a més, li poso les seves paraules el 19 de setembre del 2004, va ser ajudeu-me.
Bueno, això és veritat. I m'ha ajudat molt, bueno, m'esteu ajudant moltíssima gent. Aquí m'he trobat un ambient, bueno, passat petites cosetes que són coses que no se li dona cap importància, que jo no els hi vaig donar de més. Li puc assegurar que des del primer moment em vaig sentir molt acollit, molt estimat. Vaig rebre moltíssimes cartes també, molt positives de gent dient estem resant per vostès, ens en recordem, tenim molta il·lusió. I jo demano al Senyor que em doni un cor gran i que sàpiga estimar, de veritat. Jo crec que avui el que el món necessita és el que ens va dir Jesús, que estimeu-vos els uns als altres. Això ens ho va dir al sopar, a l'últim sopar. Quin és el manament que us dono? Estimeu-vos els als altres com jo us he estimat. I això és la clau perquè siguem un poble cada vegada més que ens estimem. Això és molt difícil, No, estic completament convençut, perquè a més sempre és una tasca inacabable, no? Sí. En el cas de vostès, però, com és... Aviam, no, en general de l'Església, i especialment a la terra catalana, no? Que és una mica... No sembla que hi hagi la mateixa percepció des de Catalunya dels mateixos temes en relació amb altres zones de l'Estat. Bueno, perquè som diferents, no?, els catalans, no? Gràcies a Déu, no? Jo he estat molts anys a l'estranger, no? He estat a Roma uns anys i 32 anys a Pamplona, de professor, no? Bueno, jo era català. Jo he conviscut amb gent, he tingut aquesta sort. A Roma, amb gent de tot el món, perquè era una residència, vivíem 160 persones, i allí vaig tindre la sort de conèixer gent que jo amb 18 anys conèixer un noi dels Estats Units o d'Austràlia. A l'any 62, realment, per mi era un noi de Venezuela. Sí, perquè no em comenta res a l'audiència, Monsenyor Pujol és de Guissona, un poble que segurament molts de vostès el que faran serà associar-ho amb una determinada cooperativa molt gran que hi ha al mig de les Terres de Lleida. Quan jo vaig néixer i vaig marxar de Guissona no hi havia res d'això. Li dic que vaig néixer en un poble rural que es deia Guissona, que era al cor de la Segarra, allí posat a la Segarra, poble molt pobre, però de gent molt bona gent, de veritat. Però vagin vostès al darrere avui, eh? Ara no, ara ha canviat molt Guissona. És la principal cooperativa d'Espanya, ja li dic així d'entrada. No sé, perquè hem sigut molt treballadors i hem estalviat molt nosaltres. Hem sigut gent estalviadora, han sigut gent... Els gens de la Segarra... I en general de les Terres de Lleida. Han sigut gent estalviadora i treballadora, la veritat. I hem sigut bona gent. Han volgut fer les coses ben fetes, també penso jo. Monsenyor, per què llavors hi ha una determinada imatge que se les associa a vostès i possiblement no té la base, no és substantiva, sinó només és objectiva? Sí. A veure, jo penso que la... No cal que li digui de què estic parlant. No, molt... Hi ha determinats mitjans de comunicació que transmeten una determinada imatge. No sabem ben bé quina, perquè fins i tot Monsenyor Sistac aquests dies també n'ha fet avinent la seva opinió al respecte. I que no és precisament des d'aquí, sinó bàsicament des del centre de l'Estat. Jo li diria dues coses molt importants. Una, estic d'acord amb el que ha dit el cardenal de Barcelona i és el que m'ha estat dient també amb notes oficials de la Conferència Episcopal Tarraconense. I això moltes vegades ho hem dit i ni ha sortit als diaris. Sempre hem fet declaracions de que hi ha aspectes d'aquesta emissora que no ens agraden i que han de canviar i s'ha de complir l'ideari, que és un ideari, i que no és cap... Per tant, tot això ja ho hem dit moltes vegades, i ho hem dit, ho he repetit, altra cosa. I la segona cosa és, jo estic molt content, jo he parlat moltes vegades a la ràdio aquesta, i les persones que treballen aquí, a Tarragona, amb aquesta ràdio, per mi són professionals excel·lents, estupendos com són vostès, treballen amb ganes de fer bé les coses, alguna vegada diran una cosa que potser després s'ha de rectificar. No sempre s'ha de poder contentar tothom. No, i de vegades jo crec que també avui dia hauríem de tindre la valentia tots de dir potser m'he equivocat, potser aquí he dit una paraula de més, això, miri, perdoni vostè, no? Demanar perdó a mi me'n van ensenyar des de molt petitó, i això és molt bonic. Els meus pares eren gent que sabien, que em van educar molt cristianament i em deien, has de demanar perdó si t'equivoques, i demanar perdó, l'orgull costa, no? I és molt bonic demanar perdó. Per tant, jo penso que això jo ho tinc molt clar. I jo ho hem dit moltes vegades, i ja, va ser que tot té un límit, no? Tu també, si mano jo, ja... Podrà fer-hi alguna cosa, però si no, doncs, lògicament... He fet tot el que he pogut i puc dir, i potser més del que la gent pensa.